un any més tenim el SEMME a Cocentaina, la 5a edició, 5 anys ja de SEMME, pareix que va ser l'altre dia, però portem 5 edicions consolidant este projecte que va néixer com una iniciativa del mestre, del director artístic, el nostre gran director artístic Ignacio García Vidal, i l'Ajuntament va estar al seu costat des del primer moment recolzant aquesta iniciativa que el temps ha demostrat que és una bona iniciativa cultural, jo crec que de les més importants que es fan al llarg de tot l'any ací a Cocentaina, deixant de banda tots els altres esdeveniments que el poble té. Com a iniciativa cultural crec que és una de les grans cites que té el poble i la comarca fins i tot en la cultura ací a Cocentaina i en els concerts i totes les activitats que programem any rere any intentant que aquest festival es consolide com el que és, una gran oferta cultural. Bé, la veritat és que el SEMME Cocentaina no és sols un procés, evidentment ara és la part que arribem al moment en el que es veu tot aquest treball al llarg de tot l'any, però és un treball que ve realitzant-se durant tot un any, ve des de tot l'equip de cultura, junt a Ignacio, anem treballant, i també des de molts departaments de l'Ajuntament. La veritat és que implica pràcticament a moltíssims departaments, des de secretaria, estem demanant tots els projectes de subvencions que estem demanant a tots els organismes, estem preparant, junt a Ignacio, tota la programació, tot el que són els equipaments, els espais que necessitem per cada una de les edicions, i és un treball que es veurà al llarg d'aquests 5 dies ací a Cocentaina, en aquesta 5a edició del SEMME, i que esperem que tot aquest treball que s'ha fet al llarg de l'any i que ha involucrat a moltíssimes persones de l'Ajuntament pugui veure el seu fruit i la seva recompensa, i que els xavals participants puguen també veure i trobar-se a gust en el nostre poble i aprendre junt als mestres.